generació distribuïda al final és el fet de poder generar petits paquets d'energia i aquests paquets d'energia fer-los servir per l'autoconsum propi. Doncs aquí veiem una maquetació del que hem explicat, on tenim els punts de generació, tenim el camp de captadors del fabricant Ja Solar, proveïts per Audit Energia, tenim els cotxes elèctrics de Nissan amb carregadors Wallbox i aquí tenim la furgoneta d'Urbacer. Una altra font d'energia, perquè no arribàvem amb els generadors que tenim aquí, que són les bateries extraïbles del fabricant de motocicletes Silent. Llavors, aquestes bateries estan subministrant de forma aïllada a un grupet de carpes, mitjançant dues bateries, també l'energia necessària per a aquestes carpes aïllades. Aquests, diguéssim, tres elements són els generadors del que seria l'energia que es posa a disposició de la fira perquè pugui derivar-se a consum. Clar, tot això, aquesta energia, és important que estigui ben gestionada i l'equip que gestiona tot això és l'Inversor Master, l'Ondulador Master, desenvolupat pel centre FICCEA de la UPC, que és l'equip encarregat de fer aquesta xarxa i garantir que queda ben equilibrada de forma que sigui capaç de sempre mantenir un nivell de tensió estable. Una qüestió molt important d'aquesta xarxa és que és bidireccional. És capaç de subministrar energia cap a consum, però en un moment donat, si hi ha una reducció de la demanda, és capaç de retornar aquesta energia i fer-la servir, per exemple, per recarregar les bateries dels vehicles elèctrics.